passa? T'he de revelar un secret. Quin? He construït una màquina del temps. Ets l'únic alumne que el coneix. A veure? Aquí està. Quina sorpresa! M'ensenyaràs a construir una? En tornar de viatge. O m'anant de viatge? Si et vols anar, Sí, esclar. entra, jo prepararé el temps. Som el 1998 i anem el 2011. Entrem. Arriben a l'any 2011. Ja hem arribat. Oh, això deu ser l'escola del futur, no? Sí? Per què no anem a explorar la ciutat? Ningú. Mira, quantes coses diferents. S'han inventat coses que en el nostre any encara no hi són. I moltes. Tenen un monstru. És molt estrany. Vols que anem a explorar la ciutat? Sí, per què no? Al cap de 2 hores volen tornar a casa. Ai, que cansada que estic. Jo també, tornem. Sí. Tornem al 1998. Vale. No funciona la màquina del temps. Com que no funciona? S'ha romput. Clar, deu ser bastant vella. No hi ha cap manera d'arreglar-la. Hi ha una manera d'arreglar-lo. Haurem d'aturar el temps. Per què has d'aturar el temps? Perquè desapareixeré, perquè no me'l puc trobar amb el jo del futur. No passa res, faré el que sigui per poder arreglar la màquina. Aturar el temps. Vaig cercar el meu jo del futur. Aquest pareix el meu jo del futur. Basta tocar-lo per despertar-lo. Què ha passat? He aturat el temps. Per què? He vengut amb la màquina del futur amb un amigo, amb un alumne, i necessito la teva ajuda. Val. Necessito que me donis un parell de peces per poder arreglar la màquina del futur. Quines peces? Unes quantes. Primer de tot hem de pitjar el quadrat, el cercle de l'esquerra dalt i la clau és 447. I pitges a l'any 1998. Ja està. Moltes gràcies. De res. Ah, i una cosa molt important, que d'aquí 2 anys t'enviaran per si vols anar a fer feina a Alemanya. I per favor, diu que no. Per què? És millor que no ho sàpigues. Gràcies. Adéu. Temps en marxa. Ja l'has arreglat? Sí, tornem. Som-hi.